Doncs sí, molt contents de que una edició més Rally Clàssics hagi confiat en el nostre municipi per organitzar aquest Rally Costa Brava d'històrics i en aquesta 20a edició amb una flaire especial, no? A nivell de participants, estrangers, xifres altíssimes que confirmen que aquesta aposta que va fer el municipi de Palamós per portar aquest Rally d'històrics s'han anat confirmant, creixent i ens hem convertit en un referent en l'àmbit dels cotxes clàssics arreu del territori català. D'organitzar aquest tipus d'events amb la temporada mitja, amb aquesta intenció tant per als mesos d'abril, maig abans de l'estiu com el setembre i l'octubre per darrere, allargar una temporada que permet portar gent al nostre municipi i per tant donar vida, donar energia a tot el sector comercial, el sector de la restauració i hoteler del nostre municipi, que el que busca és això, buscar una temporada més llarga que ens permeti consolidar llocs de treball estable i per tant garantir una infraestructura constant al llarg de molts mesos a l'any i que creiem que a través d'aquests i altres events esportius ho estem aconseguint. Estem a punt d'iniciar la 20a edició del Rally Costa Brava històric by Motul. És el 7è any que es fa aquí a Palamós, des de 2017 estem aquí i estem com a casa i així ho valoren els participants. Aquesta edició és la que més participants han vingut, molts estrangers, tenim 132 participants i venen de 10 països diferents d'Europa més un pilot argentí. Tenim més dones que mai amb el programa Motor Dona, tenim participants que han guanyat el trofeu FIA de regularitat, que aquí es disputarà en aquesta edició, és la prova que la FIA ha triat per adjudicar el seu guanyador. De fet, els dos darrers guanyadors del trofeu FIA, el Patrick Lambert i l'Stanislav Postauka, estan aquí participant i també tindrem participant l'Yves de Flandre, que va guanyar l'edició anterior i n'havia guanyat algun altre. Tenim a la Tere Hermadans com a primera espasa femenina, l'any passat va estar liderant tot el rally i al final va acabar segona. I en definitiva, tot això es pot fer gràcies a tots aquests participants que creuen amb el Rally Costa Brava que organitzem des de Rally Clàssics i que no seria possible si no hi hagués totes les institucions, l'Ajuntament de Palamós, la Generalitat, la Diputació i patrocinadors importants com Fecotur, com Motul i petits col·laboradors que fan possible que tiri endavant aquesta prova ja en la seva 20a edició. El que veurem aquí en el passeig de mar de Palamós és com un museu vivent de vehicles dels anys 50 fins als anys 90, amb molta varietat, cotxes molt especials, amb molta personalitat i de fet en el passeig hi tindrem el pòdium muntat davant de l'Hotel Tries, que és la base del rally, hi haurà el village amb simuladors, amb botigues, amb exposició de vehicles i també s'hi faran les sortides de totes les etapes, demà dijous a les 6 de la tarda, divendres el rally sortirà a les 3 del migdia i dissabte a 3:15. Dissabte, per això, a les 12 del migdia farem la rua pels carrers de Palamós, així que serà tot el cap de setmana, bé, des de dijous fins a diumenge, ambientat allà en el passeig. De fet, diumenge l'entrega de trofeus es farà també en el pòdium a les 11 del matí. Un 25% dels copilots en aquest rally són dones i en aquesta edició tenim 12 dones pilot. No havíem tingut mai tanta dona. El programa Motor Dona es va engegar fa 2 anys i està tenint molt èxit a totes les proves que estem muntant perquè de fet ja no se senten soles. Creiem que és molt important aquesta alta participació en equips femenins, tal com ha dit el president del Club Rally Clàssics, enguany ha sigut un èxit i històric el fet de la participació d'equips femenins en aquesta prova i estem contents que ells hagin agafat el guant d'aquest repte de fer el programa Esport i Dona perquè creiem que d'alguna manera al món del motor també hi teníem cabuda les dones i era una manera de trencar estereotips i també de trencar i de guanyar la visibilitat i guanyar referents femenines en el món del motor i en el món esportiu. Dona recolzament a aquest esdeveniment perquè més enllà d'una prova esportiva i totes aquestes fites que s'han anat destacant de l'alta participació, el fet del FIA i l'increment i també el rècord de participació de dones, és un element que explica el territori com som, obert,
també, diguéssim, important en el sector de l'automòbil i aquesta mirada d'internacionalització que té el nostre territori. En tot cas, estem convençuts que gaudiran d'aquests indrets tan fantàstics, tota aquesta participació que a més augmenta amb aquest alt tant per cent de gent d'altres països, fins i tot també incorporant Argentina, i per tant acollir-los en aquest territori que trobem magnífic i que és un element més de dinamització i de projecció a l'exterior de les comarques gironines i concretament també de Palamós, que per 7a edició torna a ser l'epicentre d'aquest Rally Costa Brava. Òbviament no és a l'atzar, destacar també l'expertesa de l'equip de Rally Costa Brava amb l'Àlex Romaní al capdavant i agrair-los tota la feina que fan, perquè estem convençuts que una altra vegada, durant aquests 20 anys ho ha sigut, aquest any, en aquest aniversari, continuarà sent un èxit.